ser regidor o regidora del teu ajuntament és una tasca que comporta una gran responsabilitat perquè tens una representació institucional, no és la teva representació, és la d'un col·lectiu i per tant ho has d'abordar amb molt de respecte, no? Però al mateix temps jo m'ho agafo també amb molta il·lusió pel que tu has comentat, m'ho agafo com fer un servei a la meva comunitat i des d'aquest punt de vista realment per mi és un honor i un orgull poder-ho fer i poder representar Vilafranca en Comú en aquesta tasca. Jo trobo molt interessant conèixer una institució com l'Ajuntament, que és la teva administració més propera, no? La més propera a la ciutadania. Crec que és molt interessant conèixer-la des de dins perquè així saps les dificultats que hi ha per tirar coses endavant, amb més voluntat o amb menys. I precisament per això també pots veure que a vegades es fan unes coses o unes altres o d'una manera o d'una altra, no tant per manca de recursos, que tots sabem que els recursos són finits i que sempre en falten, sinó que moltes vegades es fan coses d'una manera i no d'una altra, o es fan o no es fan, per voluntat política de l'equip de govern. No és una crítica, això és així, la voluntat política, la ideologia política regeix les direccions que agafen els equips de govern. I jo crec que això és molt interessant de saber, perquè a més crec que dona una implicació. Si tothom passés una època de la seva vida per ser regidor, pel lloc de regidor o regidora, crec que la gent se sentiria més seva aquesta institució i crec que això és bo i democràtica, és d'higiene democràtica també, no? Aquesta implicació.